La tornada demà del pont de l'1 de maig es pot complicar arran de la campanya No vull pagar. El conseller d'Interior ha dit a TV3 que hi pot haver alguns col·lapses, però ha assegurat que no enviarà els Mossos als peatges. El conseller Recoder reclama un sistema homogeni de pagament. D'altra banda, des de Solidaritat es diu que, amb la llei a la mà, no pagar el peatge no és punible. En cap moment el Departament d'Interior ha enviat ni enviarà Mossos a les barreres de peatges a multar en els conductors que no paguin els peatges. El que és cert és que no pagar el peatge pot constituir una infracció contemplada en el reglament de circulació i si Abertis, a través dels seus treballadors, que poden tenir el caràcter d'autoritat, instrueixen en cada situació un expedient sancionador, si aquest expedient se'ns tramita, el Servei Català de Trànsit l'haurà d'estudiar, canalitzar i finalment arribar a imposar, si és el cas, una sanció que pot arribar fins a un màxim de 100 euros. Catalunya fa molts anys que lluita per aconseguir un sistema homogeni de peatges que acabi amb aquest greuge comparatiu que han de viure els ciutadans i ciutadanes del nostre país. I és per això que el propi Parlament de Catalunya acull el grup de treball de peatges que hem convocat pel proper dia 14 de maig per poder anar tractant totes les qüestions que afecten en els peatges. No es paga una factura privada d'una empresa, com tantes factures que hi ha que no es paguen. L'empresa llavors que reclami, però no hi ha cap mena de prohibició en el Codi de Circulació, cap obligació, cap infracció i per tant no pot haver-hi cap multa. El que és estrany és que el govern de la Generalitat es preocupi només de les factures impagades d'Abertis. Un alleujament per als